Natàlia Pérez i Piqueres, tinc 10 anys. Soc de la Falla Sedaví, estudio al Col·legi La Puríssima de Torrent al curs quinta. Em definís com una persona amiga dels meus amics, carinyosa i simpàtica. Ballar, cantar, nadar i estudiar. Perquè és així on comença les falles. Els meus actes favorits són la presentació, la crida i un berenar temàtic que fa la falla. No perquè m'agraden tots. Diria que si em vingueren un divendres a la meva falla a veure si les agradara i si això no funcionara, doncs jo li faria un acte com la presentació. Fa amb suro i el suro el fiquen en un molde i després el molde d'ahir trauen el que és ja la forma del ninot i després ja ho pinten. Que jo no canviaria res, perquè a mi m'agrada tot. Doncs m'agrada tot, però en especial els divendres. I quan es comencen les falles, més. Com un grup de xiquetes que acompanyen a la fallera major infantil a tots els actes. Doncs per a mi una fallera major infantil de Torrent té que ser extrovertida, simpàtica, amiga de tots i sobretot que li agraden les falles.